Queremos una televisión al servicio de la ciudadanía que integre a los profesionales, que integre a las asociaciones y sobre todo que sea compartida, que nazca con el fin de perdurar, mande quien mande, gobierne quien gobierne, porque se trata de un servicio público y una necesidad porque es lo que vertebra una comunidad, la comunicación, lo que construye cohesión entre las personas y lo que genera riqueza y nos posibilita por generar riqueza que no solo se quede en nuestra tierra, sino que salga fuera y captar fuera lo que nos falta dentro. Un instrumento de generación de cultura y riqueza para las personas que habitamos la Comunitat Valenciana. Primer que res, vull una televisió pública, cosa que no tenim. I segon, més que una televisió pública, vull que una televisió pública que estiga integrada en un sistema públic de comunicació. Un sistema públic que els nous temps, el nou paradigma de la comunicació diu que té que ser ràdio, té que ser televisió, té que ser internet, té que ser la comunicació per transmèdia i multiplataforma, i a més un sistema de comunicació basat principalment en la ciutadania, els ciutadans en el centre de la comunicació. Però en el centre de la comunicació no només com a receptors, sinó també com a emissors. Tenim que posar al servei de la ciutadania perquè té que existir una política pública de comunicació, una política pública que se preocupe de l'estat de benestar comunicatiu, és a dir, el benestar comunicatiu és bàsic, i en aquest sentit hem de procurar que la dieta mediàtica de la ciutadania, la dieta mediàtica que és el que s'alimentem el nostre per mitjà de la comunicació, siga el més completa, rica, variada, com igual mateix que, diguem, de la dieta alimentícia. Això vol dir que tenim que plantejar nous sistemes de comunicació, i el mateix que ha canviat també la internet de l'1.0, 2.0, 3.0, hem de fer també això, i avui en dia, que ja en setembre en Espanya el nivell de consum i de visualització de mitjans audiovisuals no per fora de la pantalla televisió bàsica, ja s'ha igualat i està superant-se per smartphones, per via de les tablets, per via moltes vies. Això n'hi ha que tindre en compte i, per tant, aquesta realitat hem de contemplar-la també en un sistema públic de comunicació. I, per tant, aquest sistema vol dir que, respectant a la ciutadania, té que ser plural, té que ser enriquidora, té que crear economia, té que potenciar la societat del coneixement i la societat de la informació. Per tant, és un nou model de radiotelevisió pública, però dins més enllà d'una ràdio i televisió a soles, sinó estem parlant d'un sistema públic de comunicació que, a més, té que col·laborar i crear aliances en altres dos potes del sistema. El sistema privat de comunicació i el sistema comunitari, que en Espanya, per desgràcia, està poc desenvolupat. És un sistema de que la iniciativa social, el tercer sector, també crea espais de comunicació. Les universitats mateix esteu fent comunicació i, per tant, té que ser complementari el sistema públic, el sistema comunitari i el sistema privat. I tots ells generen capital social perquè, d'alguna manera, serà el futur, està en les portes ja i està en el present. Segons el que fem avui, tindrem un futur d'oportunitats o no com a comunitat i com a ciutadania. I és bàsicament.